La Festa Major de l'Almadrava arriba aquest cap de setmana amb la programació de diverses activitats per a grans i petits. La celebració començarà el proper divendres 21 de juliol a les 6 de la tarda amb una sessió d'aigua llim a la platja. Tot seguit hi haurà un espectacle infantil a la plaça de la Llum. La nit es tancarà amb una cantada d'havaneres a càrrec de les veus de Reus i el tradicional ron cremat. Ja el dissabte els assistents podran gaudir dels inflables refrescants i la xaranga, a més d'una sardinada popular i ball amb l'orquestra Trio New York. El punt final de les festes majors serà diumenge a les 10 de la nit, després de tot un dia d'activitat, amb l'actuació dels Diables de Vandellòs. Tot seguit hi haurà un castell de focs artificials a la platja.